El 7è Festival Cinema Ciutadà Compromès és un festival que presentem en estos moments. Un festival que aúna la mirada valenciana, tots són audiovisuals els que van a concurs de la Comunitat Valenciana i parlen de la ciutadania, parlen del territori, parlen de feminisme, parlen de molts aspectes que ens preocupen a la ciutadania. Entonces, comencem el dia 27 d'octubre i finalitza el dia de que lliurem els premis el 23 de novembre. Més de 100 activitats, més de 80 audiovisuals, més de 60 organitzacions implicades, un equip amplíssim de 70 col·laboradors i col·laboradores, i és un exemple de sinergies entre i col·laboratives i aliances. Res més, vos esperem, mireu la pàgina web de acicom.org on tindreu tota la programació dels 23 localitats diferents de tot el país.